des de la Facultat de Dret, Economia i Turisme de la Universitat de Lleida, ens proposem ser el màxim de coherents amb el model d'universitat amb el qual creiem, que és una universitat que formi part de la comunitat, que s'impliqui en la societat i que exerceixi la seva responsabilitat social oferint una formació integral, holística al seu estudiantat, que inclogui, a banda d'aprenentatges acadèmics, per suposats, però també que surtin del nostre centre amb unes habilitats i unes competències que els preparin per una ciutadania activa encarada a la transformació social. Ho vam voler centrar en l'àmbit de la realització dels treballs finals de grau. Per què? Perquè veiem que necessitàvem incrementar el rendiment acadèmic en aquesta assignatura, que és la dels TFGs. Vam valorar com a equip que l'APS era la metodologia més adequada. El nostre centre ha tirat endavant aquest projecte amb la col·laboració inestimable tant de l'Oficina de Desenvolupament i Cooperació com també de l'Observatori d'Aprenentatge Servei de la UDL. Les entitats del nostre entorn, del tercer sector, ens han transmès una necessitat real a la qual s'havia de donar resposta. Aquesta necessitat real ha estat transformada pel nostre professorat en objectius d'aprenentatge i, finalment, els alumnes són qui han tirat endavant la seva recerca en el marc del TFG aplicant la metodologia de l'aprenentatge-servei. Estem satisfets del resultat d'aquest projecte perquè hem aconseguit donar resposta a través d'aquests TFGs a necessitats reals que van, per exemple, des de la incidència del VIH en la contractació d'assegurances de persones hasta fins i tot pautes per la despenalització de l'eutanàsia. Considerem, i així ho han valorat tots els que han participat, que els resultats han estat positius. Per part del professorat, perquè han vist l'aplicació pràctica del seu àmbit de treball i han entrat en contacte amb entitats del tercer sector, el qual no és habitual. I per part de les entitats, perquè els hem realitzat un servei, a més de forma gratuïta. I per part de l'estudiantat, perquè el component servei en el seu aprenentatge és un element, un factor molt, molt potent. Es tracta d'una proposta educativa que ens permet vehicular la transformació social que busquem des dels estudis d'educació superior cap a la consecució d'una societat més justa, més inclusiva, més cohesionada. El projecte d'aprenentatge servei en l'àmbit de l'optometria neix de la necessitat de tenir pacients en un entorn clínic real per als nostres estudiants. En un moment donat, doncs, es va anar als serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa, on sabíem que hi havia usuaris que no es podien permetre pagar-se unes ulleres pel circuit comercial habitual, de manera que ens els van començar a derivar i els estudiants els podien graduar i proporcionar les ulleres en cas que fos necessari. D'aquesta manera s'estan cobrint les dues necessitats, la nostra de tenir pacients per poder practicar i la dels usuaris o de les entitats del tercer sector que no es poden comprar unes ulleres amb una òptica tradicional. Aquest projecte es basa en quatre pilars, que són els estudiants, els pacients, els ajuntaments i entitats del tercer sector i les empreses del sector d'òptica. Els pacients són els que reben el servei i podríem dir que són els més beneficiats. En segon lloc venen els estudiants, que són els que visiten els pacients, sempre supervisats per un professor, i fan tota l'activitat que es podria fer en un establiment d'òptica habitual, des de graduar-los, triar les ulleres, muntar-les i entregar-les. Els ajuntaments i les entitats del tercer sector, que són els qui seleccionen els pacients que tenen aquestes necessitats i després també poden anar fent un seguiment d'aquests pacients. I per últim, la col·laboració absolutament necessària de les empreses del sector que ens proporcionen totes les lents i tot el material que necessitem, doncs, per fer possible tancar aquest projecte i que la gent que ho necessita pugui marxar amb les ulleres posades, diguem. En aquest projecte podem treure la conclusió
que és un projecte en el que hi guanya tothom. En primer lloc, hi guanyen els pacients, que obtenen unes ulleres que d'altra manera no podrien tenir, hi guanyen els estudiants, que tenen l'oportunitat de fer pràctiques amb pacients reals que d'altra manera no podrien fer-ho, i guanyen les entitats del tercer sector i els ajuntaments que donen una oportunitat a obtenir un servei que d'altra manera tampoc no el podrien tenir, i per últim les empreses que aporten el material perquè tenen la voluntat de col·laborar amb l'acció social i també donen l'oportunitat als estudiants a conèixer els seus productes, que són els que es trobaran en el carrer quan un cop hagin acabat la carrera i es posin a treballar.